Ei, bon dia. Wow! Dog is that orange? A esa chica li falta town. Cookie? Muffin? Bagel? Això és un brunch. Nada comparable con esmorzar valencià de pobre. La ciència avança molt ràpid, però als pobles el món s'arregla a la fresca. Hi ha molt de coneixement. Mare meva, lo que n'hi ha per el món. I tant, i tant. Y un consejo final. Si estás aburrido, es que te falta pueblo. A mi també em faltava pobre.